Voleu gaudir de Barcelona des de les altures i còmodament? Doncs ara és un dels millors moments per viure una experiència única des de les espectaculars terrasses dels hotels de la ciutat. El Gremi d'Hotels ens ha obert les portes de quatre de les més cèntriques. Cada vegada hi ha més ciutadans que aprofiten aquesta oferta, que encara que no ho sembli, és relativament moderna. Fins no fa gaire, les terrasses dels hotels no estaven de moda. Hi havia a les parts superiors, hi havia terrats, la majoria d'ells es destinaven a lo que és la maquinària de l'hotel i molt poques vegades s'obria a l'hoste. Van començar de mica en mica hotels que disposaven de més espai per fer les piscines i d'arrel aquí doncs, hotels nous o hotels ja que estaven construïts han anat adaptant els seus espais a dalt per fer-hi les seves piscines i els bars. Actualment ja hi ha a la ciutat una setantena de terrasses d'hotel. Els establiments de recent creació intenten no desaprofitar aquest potencial. Estem al barri gòtic, tenir un espai com aquest en el centre de la ciutat doncs ens donava molt de joc, unes possibilitats molt interessants i sempre hem comptat com un espai important a tenir en compte per al servei de restauració. L'entrada a les terrasses al matí és exclusiva per als clients de l'hotel, però a mitja tarda s'obren gratuïtament a tot el públic. El preu de les consumicions oscil·la de mitjana entre els 3,50 € d'un refresc i els 15 d'un gin tònic. En els darrers dos anys, fonts del sector calculen que unes 40.000 persones han viscut aquesta experiència. Quan pugen la terrassa es queden sense respiració. No s'imaginen que des d'aquí puguin tindre una vista a tot Barcelona. Realment s'hi treu la respiració i estan molt contents i aprecien el que és la Barcelona des d'una altura, des de dalt. Tener un espacio de casi oasis dentro del bullicio de la ciudad, donde la gente que viene está en la calle, visita monumentos y tiene un pequeño espacio para descansar, tomar el sol o tomarse un cóctel o disfrutar de estas vistas, pues yo creo que es interesante. Y de cara al público de la ciudad, tener este espacio en el centro de la ciudad es algo único que no muchos hoteles tienen. Sense cap mena de dubte, és una bona fórmula per fer front a l'estrès al centre de Barcelona.